Avui despertem a l'Erdal, anirem al túnel de l'Erdal, el més llarg del món, fa 24,5 quilòmetres. Doncs anirem a veure l'església vikinga, aquella que és tota de fusta. Bueno, millor que us l'ensenyi, que us agradarà més. La iglesia que sobrevivió. Los fueron cortados en el invierno del año 1180. Està feta de fusta i el seu sostre està dividit en 6 capes diferents. És 24 quilòmetres i mig, túnel de l'Erdals. Que sobrevivió. Los troncos para la iglesia de Borgum fueron cortados en el invierno del año 1180 y la construcción seguramente se levantó justo después. La compleja estructura se llevó a cabo por cuadrículas de artesanos con muchos conocimientos y experiencia que viajaban de un lugar a otro. Bon dia, hem vingut fins a Borgum per visitar l'església que tinc aquí al meu darrere. És una església que es va construir al segle XII, està feta de fusta i el seu sostre està dividit en 6 capes diferents. És de les més antigues i de les més ben conservades que hi ha aquí a la zona. Sortim de l'església i ens anem direcció al túnel de l'Erdal, algo així. El més llarg del món, 24,5 quilòmetres. Tardem uns 20 minuts més o menys. Som-hi! 24 quilòmetres i mig, túnel de l'Erdals. Sigue por la 16. Fins d'aquí 20 minuts no veurem el sol. Som-hi! El túnel connecta l'Erdal i Aula. La seva construcció va durar 5 anys i va tenir un cost final de més de 97 milions d'euros. El disseny del túnel inclou 3 grans coves distribuïdes al llarg del seu recorregut per descansar la vista i trencar la monotonia. I la veritat que s'agraeix molt.
de 24 quilòmetres i mig i més de 20 minuts de recorregut, per fi veiem la llum que il·lumina el camí de Noruega. Aquí anem. Bueno, ara, 3, 2, 1, sortim! Ja hem arribat a Flam, ja estem instal·lats en el càmping. Avui tenim terrasseta, per fi, com hem dit abans, fa solete, ja és l'hora del cafè perquè ja hem dinat, aquí tenim la taula, ja hem fet el dinar, i tenim aquestes vistes.